Molt bon dia a tots. Bueno, el tema que m'han demanat que parlés i que penso que té molt interès per tots els que estem dedicats a la primària és l'EMPOC i l'espirometria com a eina fonamental per al seu diagnòstic. I un altre aspecte molt important és totes les dades que ens proporciona l'ECAP per poder manejar millor tant l'EMPOC com la interpretació i la qualitat de les espirometries. Per tant, intentarem fer les coses en paral·lel, per què serveix cada cosa i quines eines ens proporciona l'ECAP per... aquí, vale. En primer lloc, per què és important el tema de l'EMPOC? Doncs l'EMPOC és una malaltia amb una prevalença important, a nivell de Catalunya s'estima al voltant del 10%, i quan mirem el que passa al nostre voltant, ens en donem compte que les prevalences registrades en la nostra edat, la mitja és d'un 3,9%. Això vol dir que estem molt lluny de la prevalença estimada. I quines conseqüències té això? En primer lloc, molt probablement el que estem fent és diagnosticar aquells malalts altament simptomàtics, és a dir, aquells amb EMPOC moderats greus o molt greus. Però ens deixem de diagnosticar tots aquells amb fases lleus o moderades que presenten poca sintomatologia, i això té una conseqüència molt directa envers el malalt, perquè si nosaltres no incidim en aquestes fases inicials en les que fent una sèrie de mesures, com poden ser l'abstenció tabàquica, aconseguim aminorar o alentir l'evolució de la malaltia, si no fem això, el que aconseguirem és cada vegada tenir malalts amb situacions més moderades greus o greus. I aquests pacients amb situacions greus són les que representen una alta demanda assistencial amb ingressos hospitalaris, descompensacions a nivell d'urgències, per tant representen un cost a nivell sanitari important. El cost de l'EMPOC fonamentalment ve determinat pels malalts amb EMPOC greu o molt greu. Com més tardem en tenir malalts amb aquestes condicions, més avantatges també des del punt de vista del sistema sanitari ens proporcionarà. Per altra banda, per al malalt és imprescindible que intentem diagnosticar-la en fases precoces, perquè aleshores és en l'únic moment en el que tenim possibilitats de, mitjançant l'abstenció tabàquica, fer que tardi molts més anys en arribar en situacions altament simptomàtiques. I per altra banda, també aconseguirem un millor registre, que tampoc està malament, també és una cosa a tenir en compte. Quan sospitarem? A veure, ens plantegem doncs que tenim, que val la pena fer el diagnòstic precoç en els pacients en els que sospitem un EMPOC. Quan ho sospitarem? Doncs està molt clar, anem a l'ECAP i ens veiem guies de pràctica clínica. Cliquem a guies de pràctica clínica, obrim la guia de l'EMPOC i en el segon apartat, vegeu, tenim cribatge. Doncs si no recordem en aquells moments amb quins malalts cal fer cribatge, doncs l'ECAP ens proporciona una eina fantàstica en aquest aspecte. Aquí està molt clar, quan farem cribatge, doncs en aquells pacients fumadors o exfumadors, a partir dels 40 anys, en algunes guies diuen a partir dels 35, però bueno, tampoc no és rellevant això, entre els 35 i 40 anys, fumadors o exfumadors que presentin alguna clínica respiratòria, ja sigui una clínica aguda, un refredat d'evolució tòrpida, que es constipen sovint, que es queixen que potser es cansen més en els últims mesos, és igual, en qualsevol circumstància en la que hi hagi un factor respiratori per al qual ens hagin vingut a la consulta, per exemple. I per què això? Doncs perquè l'eficiència en quant al cribatge, s'ha vist que si realment demanem espiros només pel criteri de tabaquisme, es necessita com a mínim una de cada 5-6 espiros per fer-ne 5 o 6 i en trobarem una de patològica. El qual representa doncs, un consum d'energies important de cara als professionals que fan aquesta prova, un alentiment de les llistes d'espera, etc. En canvi, si introduïm el factor de presència d'alguna patologia respiratòria, d'algun símptoma respiratori, encara que sigui agut o subagut, en aquests casos, per cada 3 espiros en trobarem una, o en alguns estudis ens diuen que de cada 2, una de patològica. Per tant, és molt més eficient plantejant-se el cribatge en aquelles persones fumadores o exfumadores que presentin alguna clínica respiratòria, d'acord? Ara, el que volia comentar, hem pensat nosaltres que aquell pacient que teníem davant podia tenir un EMPOC, hem mirat a l'ECAP, ens han donat les orientacions del cribatge, si cal fer-lo o no cal fer-lo, pensem que sí que cal fer-lo, per tant, què farem a continuació? Anirem a condicionants i problemes i marcarem el diagnòstic d'EMPOC amb sospita.
Per tant, ens sortirà aquí en el llistat amb l'interrogant. Vale? Això perquè sempre, si després ens ve amb altres proves, tinguem clar que tenim això pendent i que tenim que acabar de resoldre-ho. D'acord? L'altra cosa que tenim que tenir clara, si hem dit que un dels factors importants era el tabaquisme, tenim que registrar el tabaquisme. Si tenim dubtes de cara a que... Si, veieu, aquí és allà on clicarem per posar... Per posar el diagnòstic de fumador, exfumador, però a vegades tenim dubtes del concepte. És realment un exfumador? No ho és? Bueno, el que sigui, qualsevol dubte que tinguem. Anem a la I d'informació i se'ns obre aquest desplegat, amb la qual aquí tenim les definicions perfectament establertes. Pacient fumador, quin és? Aquell que fuma almenys un cigarret al dia, més d'un mes seguit. Per tant, la majoria dels que ens venen, tant és la quantitat de tabac que fumin, els registrem com a fumadors. Quins seran els no fumadors? Aquell que, o que mai ha fumat o que mai ha fumat mai o que mai ha fumat durant més d'un mes. Aquí, per exemple, s'escaurien els fumadors de caps de setmana. Hi ha persones que et diuen que els caps de setmana fumen 12 cigarrets, però només el cap de setmana. Per tant, entrarien dintre d'aquest apartat com a no fumador perquè no ha fumat més d'un mes seguit. D'acord? El exfumador seria aquell que com a mínim porta 12 mesos sense fumar, tinguem-ho en compte, fins als 12 mesos es continua considerant fumador i l'haurem de registrar com a fumador i a partir dels 12 mesos l'entrarem com a exfumador i el fumador passiu, que seria aquell que entra en un context amb un àmbit en el que hi ha fum de tabac d'una manera significativa. Si tenim dubtes, perquè en aquest moment també és un bon moment per plantejar-nos si aquest pacient realment requereix algunes mesures de cara no només al Consell Antitabac, sinó a si necessita algun tipus de suport, de derivar a l'infermeria per deshabituació, etc. Tota la informació que requerim sobre aquest tema, podem anar, aquí tenim la bibliografia de la doctora Cabezas, que hi és absolutament tot i ens pot deixar, bueno, ens pot resoldre qualsevol dubte que tinguem amb el tema del tabaquisme. Ja sabem com el tenim que classificar, llavors anem aquí, a tabaquisme, se'ns obre l'apartat de no fumador, fumador passiu, fumador actiu, exfumador o amb ambient de tabac o exfumador sense ambient de tabac o aquell que està deixant de fumar. Clicarem el que pertoqui i anirem a condicionants de problemes i mirarem també que ens quedi registrat el tabac com a problema. Vale? Ara ve el pas següent. Tenim la sospita de MPOC, hem registrat correctament que tenim aquesta sospita, hem registrat correctament que el pacient és fumador. Quin és el pas següent? Demanar l'espirometria, que és l'eina bàsica per diagnosticar l'MPOC. L'espirometria no ens diagnostica l'MPOC, però la clínica, l'exploració més l'espirometria és el que ens permet establir el diagnòstic. Llavors, com demanarem l'espirometria? En primer lloc, tenim que tenir en compte qui tenim davant. Si anem a demanar una espirometria i la persona a la que ens plantegem això és un pacient amb una demència important, és un pacient que, no, que veiem clarament que no comprendrà les ordres que es donen per realitzar la prova, ja no cal que ens ho plantegem. Si és un pacient que ha tingut un ictus, que té una hemiparèsia residual, que no pot subjectar bé el broquet a nivell de la boca, no cal que ho demanem, és perdre el temps. Si és un pacient que ha tingut una paràlisi facial, que li queden seqüeles i que igualment això li dificulta realitzar la prova, tampoc cal que ho fem. Llavors, ja veurem després, quan registrem les espirometries, que hi ha un apartat en el que posa que és inadequada o que és improcedent. Per tant, aquests els registraríem com improcedents, perquè no es pot fer l'espirometria. Unes altres condicions en les que tampoc tenim que fer l'espirometria en aquell moment és el que en diem les contraindicacions relatives, que seria que aquell pacient que hagués estat operat recentment d'un desprendiment de retina, que hagués tingut una intervenció abdominal recent, que estigui en estudi per un dolor toràcic que podem sospitar un procés coronari, que hagi estat ingressat o que hagi patit, encara que sigui un petit lleu pneumotòrax, totes aquestes circumstàncies faran contraindicada en aquell moment la realització de l'espirometria. Però sí que hauríem de posar-nos un avís perquè al cap de 3 mesos sí que es pot fer. Així com en els casos anteriors eren contraindicacions absolutes i per tant era improcedent ja de per si, en aquest cas l'únic que faríem és posposar la realització de la prova.
D'acord? Vale, la persona que tenim davant sí que és candidata a fer la prova, pensem que sí, que reuneix els requisits. Llavors tenim dues opcions: o anar a ordres clíniques aquí, o anar a les sol·licituds, a les peticions express. Vale? Per qualsevol dels dos mitjans podem demanar l'espirometria. Ara bé, el pacient no ens té que sortir de la consulta només amb la petició de l'espirometria. És imprescindible, llavors, adjuntar-hi un paper amb la informació que necessita per poder fer l'espirometria correctament. Anirem a fonts d'informació, se'ns obre el desplegat amb fulls de la CANFIC, amb el full de pacients de la CANFIC, obrirem aquest i el número 50, tenim el full de l'espirometria. Aquí el tenim, l'imprimim i el pacient sortirà amb la petició d'espirometria més la informació de quines coses cal que tingui en compte abans de fer-la. El més important és el no prendre tractament inhalat des de mínim unes 12 hores abans. Aquí posa també el fet de no fumar, i sí que és important el no fumar, però jo crec que no justifica el tirar enrere una espirometria pel fet que hagi fumat, perquè si no, moltes les tirarem endavant. Si són pacients fumadors importants, o t'enganyaran o hauran fumat poc rato abans. Llavors, tenim que tenir en compte que realment entre una espirometria abans de fumar un cigarro o uns 20 minuts després, amb l'únic que afecta és amb els fluxes mitjos. Per considerar el diagnòstic de MEPOC i totes les coses que valorarem, els fluxes mitjos no els considerem. L'únic que tenim en compte, ja ho veurem, és el BEMS, el FEV1, l'índex, i això no s'altera pel fet d'haver fumat un cigarro o dos o tres. Per tant, val la pena dir-los, però no és condició indispensable per fer l'espirometria. Ara, després comentarem la interpretació i el com fem les espirometries. Ara, per no perdre una mica el fil, imaginem-nos que el pacient ja ens ve amb l'espirometria feta i llavors la tenim que introduir a l'ECAP, no? On anirem a proves diagnòstiques, se'ns obre el desplegat, espirometries, cliquem espirometries i aquí veurem que se'ns hi han abocat ja des de l'espiròmetre totes les dades de l'espirometria que s'ha valorat com la idònia, no?, per interpretar. I aquí, aquí a baix podem fer dos clics i tindrem en pantalla tota la gràfica, la curva i totes les dades de l'espirometria. Això és amb el que ens tindrem que fixar per fer la interpretació. El que farem és posar aquí la data del dia que es va fer l'espirometria, se'ns passaran tots els datos aquí i aleshores clicarem avaluació del patró pulmonar i el farem constar aquí. Però sempre amb l'espirometria a la mà per poder fer una interpretació correcta. Això. Va. Si anem a intel·ligència activa, també podem entrar clicant aquí a les curves, a la icona de costat de l'electro, i entrarem aquí, que ja se'ns hi hauran abocat també a les dades quan ens han entrat a través de l'espiròmetre. Per tant, aquesta ens la podríem saltar. Si realment hem omplert l'altra, aquí ja tindrem totes les dades informades. L'únic que ens caldrà és fer, això sí que es té que fer, la valoració del patró pulmonar. Aquí sí que, encara que hàgim omplert l'altre apartat, no se'ns passa. Llavors, anem ara. Tenim que complir l'avaluació del patró pulmonar i tenim dubtes. Ja hem dit que l'ECAP és molt sàvia, cliquem la I i se'ns obre aquest desplegat, aquesta pantalla, on tenim establerts clarament quins són els patrons de qualitat per valorar una espirometria, i després parlarem dels patrons patològics, no? Primer, tenim que mirar que l'espirometria que tenim a la mà estigui realitzada correctament. Això ens ho dirà la curva. Què tenim que mirar de la curva? En primer lloc, que tingui un inici brusc i enganxat a l'eix d'ordenades. En segon lloc, que no hi hagin escotadures, ni ondulacions, ni malladures en el trajecte de la curva. Això després ho veurem amb alguns exemples. Després, que el temps de maniobra sigui com a mínim de 6 segons, però jo diria no és suficient que sigui 6 segons, sinó que almenys els dos últims segons té que estar pla.
perquè si és un, per exemple un pacient amb un emfisema que treu l'aire molt lentament, podem estar al segon 10 i encara està sortint aire. Si nosaltres tallem el 6, estem reduint la capacitat vital. Per tant, seria mínim de 6 segons sent els dos últims plans. Això seria una bona qualitat de l'espirometria. I després, per fi, les corbes tenen que ser reproductibles. Què vol dir això? Si nosaltres fem dos corbes malament, agafant aire d'una manera incorrecta, és molt difícil que en fem dos igual de malament, és a dir, que no difereixin entre si més d'un 5% o 250 mil·lilitres. Si aconseguim dos corbes pràcticament idèntiques, és a dir, que difereixen tan poc, només del 5%, pensem que és perquè hem arribat al màxim de la capacitat i al màxim del que podem fer, això hi podem arribar cada vegada que fem una aspiració forçada. En canvi, dos vegades fer-ho malament igual, pràcticament impossible. Si tenim dos espirometries amb una diferència inferior al 5% o que la capacitat vital o el FEFO no difereixen més de 150 mil·lilitres, és que estem davant d'una maniobra en la que realment hem fet el màxim esforç en l'aspiració. D'acord? Bueno. Vale, llavors mirem els paràmetres que mesurarem en l'espirometria. Des de la primària ens interessen, jo penso, fonamentalment tres coses: capacitat vital, FEV1, índex i prova broncodilatadora. Això en la valoració, en l'espirometria pre, en la maniobra pre i en la maniobra post. Vale? Aquí la mateixa CAP ja ens dona una idea, tot això és la informació que hem clicat allà d'ahir, per tant imagineu-vos si en tenim d'informació a la CAP quan tinguem dubtes. Anem a mirar els patrons tal com ens els planteja l'ECAP. Això seria un patró obstructiu. El brau, la corba blava, aquesta d'aquí, és la normal, que fixeu-vos que la corba puja molt recta a l'eix d'abscises i després s'aplana més de 6 segons, no hi ha malladures, les malladures fonamentalment les veurem amb el flux volumen. Però bueno, aquesta seria una corba supercorrecta. Si tenim un patró obstructiu, què passa? Si jo tinc un obstacle a l'entrada, en la sortida de l'aire a través del bronqui, aquest aire que surt amb un volum important en el primer segon es farà més lent, per tant se'ns desplaçarà la corba cap a la dreta, d'acord? Per tant, se'ns desenganxa de l'eix d'ordenades. Això és la primera dada significativa de patró obstructiu. Quan mirem el flux a volum, aquesta blava seria l'habitual, la correcta, la normal, una persona amb paràmetres normals. Com que després això se'ns ha desenganxat d'aquí i surt el flux més lentament, ens agafa aquesta concavitat cap dalt, que és típica també de l'alteració obstructiva. En el patró restrictiu, l'alteració restrictiva no consisteix en res més que una falta de fuelle, és a dir, no hi ha cap obstacle a la sortida d'aire a través dels bronquis, però el fuelle claudica ràpidament, no tenim prou manxa per treure l'aire correctament. Per tant, el que ens sortirà és el mateix, una corba idèntica a la normal, però molt més baixa, molt més lenta, tot molt més reduït, d'acord? La mixta, doncs, bueno, serà un conjunt dels dos, vale? I llavors aquí tenim una mica de problema. Això ho comentarem bé. Per exemple, això són les dades que dona l'ECAP, però jo voldria fer alguna mica de comentari en l'aspecte de que hi ha patrons en els que hi ha possibilitat d'altres interpretacions, bueno, ara ho comentem. Comencem primer, el normal. Direm que un patró és normal quan la capacitat i el FEV1 estan igual o superiors a 80 i l'índex entre 70 i 80, d'acord? Ara, el patró obstructiu. El patró obstructiu hem dit que tenia mal algú a dintre del bronqui, ja sigui la mucosa engruixida, el que sigui, no? Tot això fa que l'aire surti més lentament i el primer que se'ns modificarà serà el FEV1. Quan aquesta obstrucció és molt persistent, pot arribar a afectar també la capacitat vital forçada. Llavors, si l'índex és FEV1 partit per capacitat vital forçada i el numerador sempre és el que proporcionalment se'ns reduint més, aquest índex sempre serà baix. Ara bé, aquí voldria remarcar, ens podem trobar amb aquelles circumstàncies que és el que hi ha després l'ECAP reconeix com el gol lleu, que és aquell que només té afectat l'índex,
que té un FEFO normal i la capacitat normal, evidentment, i només té l'índex disminuït. Llavors, per això comento que aquí hi havia algunes coses a destacar, perquè aquest igualment el donarem com obstructiu, serà un obstructiu, només que amb una situació tan lleu que encara no ens ha afectat el FEFO. Vale? El patró restrictiu. El patró restrictiu, està clar, és un problema de fuelle. El primer que se'ns afecta és la capacitat vital i, de retruc, quan aquesta capacitat ja estigui molt afectada, també se'ns afectarà el FEFO. I llavors, per tant, si tenim FEFO partit per capacitat vital forçada i el que ens baixa sobretot és el denominador, l'índex com ens sortirà? Alt, no pas normal. En alguna circumstància podem tenir normal, però lo normal, lo habitual és que el trobem per sobre de 80. Vale? I el patró mixte, que seria una mica el conjunt dels dos, no? Tenim l'índex, estarà disminuït i poden estar disminuïts qualsevol dels dos. Vale? Ara anem a mirar una mica a la pràctica. Això és el que tindrem davant, una espirometria. Val. El primer que cal fer és fixar-nos en l'encapçalament de dalt, perquè hi ha dos factors importants. Un és el sexe, l'edat i també la talla, que ens condicionen els valors normals. Si jo, per exemple, tinc davant un xicot de 20 anys i veig aquí que en comptes de 28 me li han posat 82, que és un error possible, els valors normals no tindran res a veure amb la realitat d'aquest individu, per tant estarem interpretant erròniament alguna cosa. Per tant, no costa gens, és només mirar si és un home, si és una dona, que coincideixi amb el d'aquí, l'edat aproximada i l'alçada aproximada, que no ens posi 1,28 m en comptes de 1,82 m, per exemple, que seria un altre factor que també ens faria variar molt. Això és un instant només de donar un cop d'ull a la persona, però val la pena mirar-ho perquè en ocasions hi ha fallos, realment la persona que està posant les dades a l'aspiro no és... és dintre de lo comprensible que en un moment determinat se li puguin creuar dues xifres, no? Llavors, a continuació, suposem que això és correcte, anem a mirar l'espirometria, la gràfica, les corbes. Fixeu-vos, les corbes hem dit que tenien que tenir un inici sobtat, enganxat a l'eix d'abscisses, perfecte, no hi tenen que haver malladures, perfecte, aquí hi ha aquestes petites acudadures, que això és normal, es pot donar perfectament com a normal, i aquí anirem a mirar la durada. Fixeu-vos, més de 6 segons, perfecte, i aquí fixeu-vos com això està pla. Per tant, vol dir que encara que segueixi bufant més, no surt més aire. És correcte. Això, aquests tres paràmetres, els podem donar com a bons. Llavors, anem a mirar la reproductivitat. Anem a reproductivitat. No hem aconseguit dos capacitats vitals amb una diferència inferior al 5%, ni 150 mil·lilitres, ni 2 FEFO. Per tant, tenim la corba davant, la interpretarem, però tinguem en compte que no tenim garantia que aquell sigui l'aspiració màxima que pot fer aquesta persona. Aquí voldria fer un petit comentari. Realment, cada vegada hi ha gent més diversa que fa espirometries i a vegades amb poca assiduïtat. No en fan moltes, no tenen molta experiència i si no inciten el pacient a que realment faci una inspiració el més forçada possible, podem trobar-nos amb aquestes circumstàncies que difícilment aconseguim corbes reproduïbles. D'acord? Per tant, aquí en el fet de la reproductivitat hi tindria que veure molt el personal que fa les espirometries. Ara, ja hem vist que la corba és correcta, interpretem que això sigui, està tot correcte, mirem de bones les dades. Fixeu-vos que tenim amb negreta millor capacitat vital, millor FEFO. Aquests dos són, de totes les corbes que ha fet, si ha fet 6, 7, 8 maniobres, sempre com a màxim se'n tenen que fer 8, si no és així, doneu-li el broquet que s'entreni a casa i que vingui a fer l'espirometria un altre dia, però no insistiu més perquè no és rentable. Doncs de totes les espirometries, de totes les corbes que ha fet, la millor capacitat era de 109 i el millor FEFO era de 124, que en aquest cas resulta que han coincidit amb els valors aquests que no estan en negreta, que són els de la corba que tenim aquí representada. A vegades us podeu trobar que aquests valors de dalt no tinguin res a veure amb els d'aquí baix. Com que estem interpretant aquesta corba, el que tenim que mirar és de la negreta en avall, d'acord? Llavors, capacitat vital 109, FEFO 124, fixeu-vos, aquesta primera columna, això són els valors que ha obtingut el malalt. Això són els valors que li toquen a un individu de la seva edat, pes, talla. I això és el percentatge d'un respecte a l'altre.
109, 124, índex 76. Perfecte, no? Valors espiromètrics dintre de la normalitat. Però ara tenim que anar al post. Anem a la postbroncodilatació i el mateix, 118, 133, índex 75. Valors dintre de la normalitat. Per tant, quan llavors gravem allà la interpretació, posarem l'1 és espirometria normal, el 2 és obstructiu, 3 és restrictiu i 4 és mixta. Per tant, seria un 1, espirometria normal. Aquest altre, fixem-nos-ho. Bueno, el de dalt ja no us ho comento, això ja queda clar que sempre ho mirarem. Anem a la curva, enganxada al pal d'abscises, no hi ha muesques, dura més de 6 segons, està pla, correcte. Reproductivitat? No, no. Vale. Tot i així, anem a interpretar l'espiro. Capacitat vital 94%, FEV1 84%, índex 90, molt bé. Ai, índex 70, perdó, per tant està entre 70 i 80, és correcte, espirometria normal. Anem a mirar el post, 103, FEV1 95, índex 72, espirometria normal. Però anem ara a mirar la prova broncodilatadora, doncs resulta que el FEV1 ens ha millorat un 13% i ha passat de 2 litres 4 a 2 litres 320, o sigui, ha augmentat 200 i pico mil·lilitres. Per tant, té una prova francament positiva. Què ens està dient això? Que mai podem donar, com a normal, una espirometria si no tenim prova broncodilatadora, perquè nosaltres no coneixem els valors normals d'aquest individu. Si aquest individu, el seu valor normal era un 130%, jo ara el puc tenir amb un 90%, i estarà dintre de la normalitat, perquè els valors normals s'obtenen per campana de Gauss, però si aquest està a la punta de dalt, jo l'estic tractant com el que està a l'extrem. L'única manera d'això objectivar-ho és mitjançant la prova broncodilatadora, que veurem que de vora això ens varia. Per tant, encara que els valors siguin normals en el pre i normals en el post, aquesta persona té una obstrucció. D'acord? La tercera, mira, el mateix aquí. Fixeu-vos que la curva aquesta ja té unes característiques diferents de les que hem vist abans. No té malladures, tècnicament està correcta, però fixeu-vos com té aquesta concavitat cap dintre. Això és molt subjectiu, ja d'obstrucció. Aquí igual, anem a mirar els valors. Capacitat vital 84%, FEV1 58, índex 50. Clarament patró obstructiu. Anem a mirar després, en el postbroncodilatador, de 84 ens ha passat a 91, ha millorat un 8%, això és positiu, però no és significatiu, no és rellevant la prova broncodilatadora com a interpretar-la, com a donar-la per positiva. El FEV1 de 58 ens ha passat a 62, ha millorat un 6%, però no és significatiu. D'acord? Per tant, això seria una moderada alteració obstructiva. En prova broncodilatadora, no significativa. Una altra, aquesta, per exemple, aquí hi ha, fixeu-vos que aquesta curva és una minicurva, amb tots els aspectes està enganxada, posada aquí a l'escaire que quasi no es veu i aquí super baixeta. Anem a buscar els valors, 23% de capacitat vital, 29% de FEV1. Això és una molt severa alteració restrictiva. Fixeu-vos que l'índex és de 87. Amb la restricció normalment trobareu l'índex per sobre de 80. Quan ja l'alteració és mixta, de bons és quan trobarem l'índex normal. Però aquí 87%, per tant, és una molt severa alteració restrictiva amb uns valors postbroncodilatació de 36-41, en el que també predomina la reducció de la capacitat vital per sobre del FEV1, un índex de 79,9 que és de 80, igualment, es modifica una mica, vull dir, home, millora, però no pas d'una manera significativa. Llavors, fixem-nos en la prova broncodilatadora. Ha millorat un 34%, un 43%. Diries, ostres, això sí que és positiu. Però mirem els valors absoluts i ha passat de 450 a 630, que són 180. No és significativa. Com més baixos tinguem els valors, com el percentatge sigui més baix, podem tenir un tant per cent de milloria important sense que en el valor absolut se'ns modifiqui la quantitat que precisem com per donar la prova broncodilatadora per positiva. ¿Vale? Aquesta altra. Bueno, tenim una... Bueno, en primer lloc, la curva la tenim petitona, però... o sigui, no fa la concavitat aquesta obstructiva típica, sinó
que està una mica més rectificada cap a la dreta. Això per la curva ens podria suggerir una afectació mixta, però això ho veurem clarament després amb els números. I el que sí que la qualitat és bona, aquí també dura més de 8 segons, és correcta, reproductivitat no, no. Anem a mirar els valors. Capacitat vital 51%, FEVU 49, índex 71. Això seria una alteració mixta amb predomini obstructiu. Jo diria amb predomini obstructiu perquè tenim uns fluxos mitjos bastant baixos, d'un 42%. Vale? I quan mirem en el postbroncodilatador ens passa un 52, 54, un índex de 76, és a dir, l'índex el tenim normal i els valors ens indiquen una moderada alteració de tipus obstructiu. La prova broncodilatadora és de 9%, per tant no és significativa. I aquesta altra, la curva, fixeu-vos aquí, és molt petita, aquí hi ha una petita mosca, però sent tan petit el traçat ho podríem donar com bo. Dura més de 6 segons, està pla el temps adequat i per fi, sí, sí, reproductivitat. Hem de felicitar el tècnic que ha fet aquesta prova. Interpretem els resultats, capacitat vital d'un 40%, FEVU d'un 30%, índex d'un 66. Fixeu-vos, no hi ho he comentat abans, l'índex sempre el mirem aquí, no pas el percentatge. No ens interessa el percentatge del seu índex teòric en respecte al que obtenim, sinó que ens interessa el valor absolut de dividir la seva capacitat pel seu FEPO. Per tant, l'haurem de buscar aquí, sempre en aquesta columna. Anem en el postbroncodilatador, capacitat vital 46%, índex 46, FEPO 46, índex de 69. Serà una moderada, severa alteració obstructiva amb prova broncodilatadora, fixeu-vos, d'un 16%, però passa de 670 a 790. No és significativa. D'acord? És doncs molt important que quan interpretem la prova broncodilatadora no tinguem en consideració només el percentatge, sinó les dues coses. Per donar la prepositiva té que ser superior a un 12% del valor basal i no o, sinó i superior a 200 mil·lilitres en valors absoluts. D'acord? Doncs molt bé, ara la Sandra us acabarà d'explicar els altres processos del registre. Bon dia, em dic Sandra Massuet, soc metgessa de família de Granollers 3-4 i després d'aquesta fantàstica sessió que ens acaba de fer d'espirometries l'Aventura, jo faré un breu repàs a les eines d'ajuda que tenim a la consulta de l'ECAP per fer el seguiment del pacient amb MPOC. I després també una mica comentarem tota l'ajuda que ens proporciona les guies de pràctica clínica de l'MPOC que tenim a l'ECAP. Un aspecte que no hem recordat fins aleshores, fins en aquest moment, és que a vegades el pacient ens porta una espirometria que no l'hem fet a nosaltres en l'ambulatori. L'ECAP també dona la possibilitat de registrar aquesta espirometria. Sí que no tindrem les curves, no podrem registrar les curves, però sí les dades numèriques. Aleshores, hauríem d'anar a on tenim l'espirometria penjada. Alguns ens demanau per què esteu ensenyant el full antic. Bé, hi ha gent que està fent servir el full antic i hi ha gent que s'està treballant més de la intel·ligència activa. És el mateix. Aleshores, per fer registrar una nova prova, el que hem de fer ara des de la intel·ligència activa és anar com un full nou per poder registrar la data en què es va fer aquella espirometria. Ara és amb aquest sistema de calendari, com quan comprem un bitllet d'avió a través d'internet, hem de buscar la data i una vegada hem registrat la data, ens quedaria la data registrada aquí dalt, seleccionaríem com s'ha fet l'espirometria, que podem registrar que s'ha fet externament i això ens ajudarà a entendre doncs, les dades o el per què no tenim potser les curves. En qualsevol cas, tant si l'espirometria l'hem fet en el nostre centre com si s'ha fet en un altre centre, arribarà el moment de registrar ja en la intel·ligència activa
el patró pulmonar de l'espirometria. A vegades demanem per què, si ja l'he registrat a l'espirometria, aquí no hi és. Bé, això és un tema informàtic de l'ECAP, que va com per blocs, les guies de pràctica clínica, les proves van per un costat, la intel·ligència va per un altre, i haurem de, a través d'un doble clic, aquí la valoració del patró pulmonar, és exactament la mateixa variable que us ha ensenyat abans l'Aventura, que amb la I desplegàvem tots els tipus de patrons espirometrics i els criteris de qualitat, que a la dreta, fent un doble clic, se'ns obren tots els patrons. Queda registrat el patró que ens ajuda al seguiment. Sabeu que la intel·ligència activa és una eina molt visual en el que en una sola pantalla tenim moltes dades que ens ajuden al seguiment del pacient, sobretot que té més d'una patologia, que sabem tots que és habitual, no? Tenim un pacient fumador, amb un colesterol, amb una obesitat i un MPOC, i la intel·ligència activa ens permet veure-ho tot amb un sol cop d'ull. Aquest pacient, que ja li hem fet l'espirometria i que ja li confirmem el diagnòstic, seria el moment, des de la primera espirometria, hem de mirar, recordar-nos de treballar d'una manera lògica i continua en el temps. Tenim un pacient que li havíem fet una espirometria, revisem l'espirometria, revisem el patró, el registrem i si és un MPOC ja anem a registrar la gravetat. La gravetat també es pot registrar des de més d'una entrada. Us les mostrem totes perquè cadascú faci servir la que més li ajudi. Des del diagnòstic, a sota ja tenim gravetat. Clicant a la fletxa se'ns obren els estadis de la malaltia de gravetat, els clàssics de la GOLD, el lleu, el moderat, el greu i el molt greu. A vegades sortim d'un ecocardio, d'un AMPA, d'una glucèmia basal alterada i veiem un pacient amb un MPOC i podem dir, ostres, ara un FEV1 de 61, no sé ben bé en aquest moment si és greu, és moderat, on estic ara amb l'MPOC. L'ECAP també ens ajuda. En els graus de severitat de l'MPOC, amb la icona I, podem veure els estadis de gravetat amb tants percents. I tenim aquí un recordatori. I novament registrarem el grau de severitat a la intel·ligència activa. La intel·ligència activa també ens ajuda amb totes les icones de la dreta, s'obre el programa MPOC, i sobretot en aquell pacient pluripatològic, que a més de vegades ve poques vegades, i que quan ve hi ha molts aspectes de salut a treballar, a vegades uns són l'agenda pròpia de motius de consulta del pacient, però ja cada vegada més ens trobem paral·lelament que el pacient té la seva agenda de problemes de salut i nosaltres tenim aquí una pantalla activa amb que hi ha molts colors, liles, landes de tasques que hi haurien pendents i molts programes oberts. Les icones del programa també ens ajuden, amb aquestes petites icones simples d'una D, una T i una S, ens recorda en quin aspecte ens faltaria doncs, alguna prova, algun seguiment. La D de diagnòstic, la T de tractament i la C de seguiment. Com a exemple, a vegades quan tenim la D de diagnòstic de l'MPOC, doncs ens està recordant que tenim un diagnòstic d'MPOC en aquell pacient i resulta que no hi ha cap espirometria. Ja ens ha explicat l'Aventura que no podríem tenir un diagnòstic de MPOC sense tenir una espirometria feta. Sabeu que el registre també és una cosa dinàmica que hem anat fent tots al llarg dels anys, uns en un moment, uns amb uns altres, amb uns criteris amb uns altres, però sempre quan tenim un pacient a davant sempre és un bon moment per valorar aquell diagnòstic i la qualitat d'aquell diagnòstic. Ens ajuda en el cas del tractament, doncs el programa, quan cliquem a la T, ja ens està dient que és un pacient, MPOC, grau 1, que caldria determinar si s'ofega o no i si s'exacerba o no, que sabeu que en l'MPOC la freqüència i les característiques de les exacerbacions és un dels indicadors més importants a l'hora de valorar la gravetat. I aquí ja ho podem registrar. En el tema del seguiment també ens ajuda, no? I ens diu quines activitats tenim pendents, no? Doncs ja ens diu a dalt, pacient amb una espirometria, pendent, pacient amb una valoració de la dísnia, el pacient no té cap radiografia realitzada des d'un any abans del diagnòstic. La intel·ligència activa i l'ECAP no sap si tenim una radiografia feta o no, si no li diem a la caseta, a la caixeta
de la radiografia i posem una informació de que sí que tenim una radiografia. Aleshores, és tan fàcil com anar a la intel·ligència activa, clicar i a més veureu que hi ha possibilitat de registrar patrons pulmonars. L'altre dubte que tenim en el seguiment és cada quan hem de fer un seguiment al pacient amb MPOC i cada quan hem de fer una espirometria. La guia de pràctica clínica que tenim penjada a l'ECAP de l'ICS ens ajuda a tota la presa de decisions i a tots els dubtes que ens sorgeixen i que a vegades entre companys, doncs jo quan treballava aquí fèiem això, jo quan treballava allà fèiem allò. Doncs si tornem a la guia sempre podem sortir de dubtes i la veritat és que simplifica moltíssim. Ha quedat una mica borrosa aquesta diapositiva, però si no tampoc era massa possible. Bueno, em sembla que ara veig que la veig jo borrosa, però vosaltres la veieu bé. Bé, aquí està molt clar, en funció de l'estadi de l'MPOC, si és un estadi lleu, moderat, greu o molt greu, que ho teniu aquí dalt, si és infermeria qui visita aquest pacient o si és medicina, què s'ha de fer i amb quina periodicitat. L'infermeria hauria de veure els pacients lleus i moderats dues vegades a l'any, cada 6 mesos, i aquí explica molt bé què s'hauria de fer. Greu i molt greu, doncs periodicitats de 3 mesos. I medicina, que és una de les coses que sempre tenim pendent, la periodicitat de les espirometries. El que aconsella la guia són uns consells de mínims, pacients que puguin agreujar-se, que tinguin moltes descompensacions, que pensem que, doncs, que una espirometria ens pot aportar valor, se'n poden fer més, però mínim, que a vegades ja costa prou arribar al mínim, és que en els pacients lleus fem demanem una espirometria cada 2 anys i la guia de pràctica clínica parla que la moderada ja s'hauria de demanar anualment i en els molt greus, doncs, bueno, hem d'incorporar, a part de la pulsioximetria, que ja l'hem incorporat en la greu, l'espirometria es pot arribar a necessitar, doncs, més d'un a l'any. Bé, gràcies la meva presentació fins aquí, perquè volíem que hi hagués temps per poder fer totes les preguntes que necessiteu. Torno a deixar paraula a l'Aventura. Adéu-siau.